En el capítol anterior... Aquest avió està segrestat. Aquest avió està segrestado. Me dijeron, es imposible que un Boeing 747 aterrice encima de un estanque protegido. ¡Señores! ¿Esto qué es? Ens dirigim a la seu d'Esquerra, on aconseguim parlar amb la secretària general del partit. No vol ser gravada. És per això que hem amagat una microcàmera en una bossa. Jo ja us ho vaig dir. Entre els haters, l'ANC dient nos traïdors. El cas que ens fa Sánchez, voleu dir que cal que ens ataquem entre nosaltres mateixos? I em van dir que sí, que això crearia un corrent de simpatia i que llavors, pam, guanyaríem les eleccions. No es di que no podies més. Coi, per què havia d'anar al lavabo? Com si fiqués ta que ho peta. Fa oblidar la xavineta. Lo rompe, lo rompe, ho trenca. Ja prou, jo demano respecte. I ara entrenen. Jo aquí veig una mà negra. Lo rompe, lo rompe, ho trenca. Si Olmo i Pedri no es trenquen. No, este es el que vino después de Jesús Gil. ¡Ah! Bueno, chicos. Pedro. Sí. Junts quiere tumbar la votación del techo de déficit. Ens quedarem sense pressupostos. Què fem? Haré lo que haría cualquier gran estadista. Patadón pa'lante. Y ya votaremos cuando a Puigdemont le salga del ciruelo a aprobar la ley. ¡Bravo, bravo! ¡Qué ingeni! Esto es alta política. Al lío. Jordi, Félix, ¿qué tenemos? Nuestros socios de Sumar quieren que se elimine el delito de injurias a la corona. Es un tema sensible. ¿Habéis visto las fotos de Bárbara Rey con su majestad? Sí, sí. Por eso, de momento, hemos pedido un informe a unos expertos. Fundamentos legales, jurisprudencia y regulación jurídica para cagarse en la monarquía. Sé que es un tema incómodo, pero creo necesario hablar de ello. Claro, claro. A ver, actualmente no se puede decir, por ejemplo, que el rey emérito se va de... Campamentos. Ai, perdoneu. És que m'he marejat una miqueta. No, ja estic acostumat. Perdoneu. No, no se puede. Como tampoco se podría decir, el rey Felipe es un... Monarca. ¡Ay, ay, ay! No, pero que no es que yo lo opine, ¿eh? Claro, claro, claro. Es que ninguno de aquí opinamos eso. No, no. Claro, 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 claro. I amb això que demanen els de Sumar, sí que seria legal poder dir el rei d'Espanya em menja la... Brújula. Oh. Jordi. Esto no es plato de buen gusto para nadie, pero hay que afrontar la cuestión. Félix, para que me haga una idea, ¿podríamos llegar a decir que la infanta Elena a veces parece un poco... Pizpireta. ¡Ay! ¡No! Això no pot ser legal. Serien calumni. Sí que se podría, sí. Claro, ser pizpireta. No es ninguna calumnia porque no es delito. Mira, hay asociaciones que trabajan con personas... Pizpiretas. Y no pasa nada. D'acord, d'acord, és el teu govern. Fes el que vulguis, eh? Però robar sí que és delicte. Així que en cap cas es podria dir el rei Joan Carles és... Dicharachero. Y si podemos decir a partir de ahora que el rei se va... Campamentos. También podremos decir que a veces... Hace... Piragüismo. ¡Por favor! Bueno... Técnicamente, sí. Y rafting. También. Y... Kitesurfing. ¡Vals aquí! Bueno, eso tendríamos que consultarlo con un abogado. Entiendo. Entonces... Si dijéramos... El rey se fue de... Campamentos. Para hacer... Piragüismo. E introdujo su... Brújula. En un... Petate. Ajá. Mientras dos... Boy Scouts. Le hacían un... Fuego. Encima de un... Tronco de pino. Y dos... Monitoras. Le metían un... Bicho. Por el... Pelo. Mientras él se... Reía. Entonces esto, según la nueva ley, no conllevaría una pena de cárcel. Interesante. ¿A ti qué te parece, Jordi? Bueno, tendremos que estudiarlo con calma.
Aprovecho para escribir una carta a los... ¡Mierda! A veces parezco... Pizpireto. A veces. I tot seguit a col·lapse tindrem Oriol Junqueras, que assegura que a Marta Rovira li va injectar insulina mentre dormia, com el veïnat. I atenció, perquè ens acompanyarà també la pròpia Marta Rovira, que afirma que Junqueras li va inocular un bacteri vietnamita. Però bé, és que només de pensar-hi m'obsorbo. Va, talla, hòstia. Voleu dir que no estem fent una campanya una mica agressiva? No sé per què ho dius, diganda. Coi, per què tens una urna funerària a les mans? Companys, hem de tenir clar que el bon rotllo d'Esquerra s'ha mort. Parlen de falses campanyes, de l'Alzheimer i el ninot. Ningú n'assumeix la culpa i en Junqueras es fa el sort. I quan miro les notícies, tots s'acusen de traïdors. El partit que era una pinya ara fot pudor de mort. Van tenir les alcaldies i també el president, però els han anat fotent tots al carrer i aquí tot s'ha merdat. S'aireixen els draps i hi ha un bon merder. S'ha mort, s'ha mort, la unitat d'Esquerra ja s'ha mort, s'ha mort, i ara tots es porten. I ferides i posar fi a la infecció. Ha cridat Junqueras al teatre La Passió. Agafeu tots les navalles, els nunxacos i els punxons, però amagueu-los que no es vegin, que no us pilli la perlon. Això serà una escabetxina molt pitjor que Joc de Trons. Hòsties de tres en tres, entre quatre faccions. Viam qui sobreviurà, que pel novembre falta molt. S'ha mort, s'ha mort, la unitat d'Esquerra ja s'ha mort, s'ha mort, ja només faltava. Ja hi tornem a ser, pajarito. Esquerra torna als orígens. Què, noi? La pau ja durava massa. Sempre la mateixa història. Sí. Carot Puigcercós, Rola Colom... Tu i jo. Perdona, perdona, tu i jo, tu i jo. Lo nostre va ser culpa teva, que vas anar a proclamar la república sense consultar-me. Mira, d'això fot 100 anys, eh? Va, tinguem la festa en pau. Va, que no serveix de res remenar el passat. Perfecte, completament d'acord. Escolta'm, per això és hora de fer foc nou i confiar en Godàs. Per què dius d'en Godàs? Però si tenim en Junqueras! Escolta, jo no vull ara d'allò, però renovar el partit amb en Junqueras és com voler renovar la grella de TV3 posant el Filiprim. I en Godàs, fa trempar en Godàs, però si és més soso que un estofat de por hispano, home. Això no m'ho dius al carrer. Això no m'ho dius al carrer. No m'aixequis el bastó, que et foto la tele per barata. Això no m'ho dius al carrer. En guàrdia. Va, parir. En guàrdia. Què? Bé, amics, se'ns ha criticat molt per tombar la regulació de la llei del lloguer de temporada, però... Perdó! Talleu! Per favor! Què és això? Esteu bé? Esteu bé? Això no m'ho passa. Ei, aneu amb compte, home! Perdoneu, segur que esteu bé, Sí. Val. Reprenem des d'on estàvem, sí? Ja no, jo m'he perdut. Val. Ja ho hem cuidat, eh? Sí. Perdó, perdó. Vale, estem a punt? Sí. Acció! Bé, vam votar en contra de regular el lloguer temporal només per recordar a Pedro Sánchez que la seva legislatura
Depèn de nosaltres. Sí, sí, esclar, esclar. I a més, que jo tingui 7 pisos llogats és pura casualitat. Això va com va. Pura casualitat. Sí, cadascú. Però potser sí que ha arribat l'hora que fem un gest. Un gest difícil, però que sabíem que tard o d'hora hauríem de fer. Em refereixo al gest de tornar a girar a la dreta. Ostres! Girar a la dreta? A veure, que a mi em sembla molt bé, però tenim votants que creuen que som més tirant a centre-esquerra. Coi, i ho som. I una vegada vaig anar a un concert del Manu Chao. Bé, va ser el festival de Cap Roig. Passava el so, es colava per la terrassa de la casa de Llafranc. Sonava com si fos allà. Sí. Fiu olor de porro i tot. Sí, ja, molt bé, ja. Però què els direm a la gent que diu que Junts és més d'esquerres que el PSC? Doncs digue'ls que ser més d'esquerres que el PSC és totalment compatible amb ser de dreta. Clar. Bé, amics, ha arribat l'hora de girar... El tema ideològic. No el tocaven des del 2012. Si s'ha de fer, s'ha de fer. Ja, és difícil, ja ho sé. Entenc que és un pas complicat i que potser ningú vol fer-ho, però... Som-hi, gromets! Funciona, Artur! Què està passant? Feia tant de temps que no ens encaràvem tan clarament a la dreta que... Bueno, és normal que se sacsegi tot una mica. Vinga! Toma, toma, toma! Escolta, potser estem girant una mica massa. Convergents de la punyeta! Feu-me lloc, que vinc! Algú ha sentit alguna cosa? Això va ben en popa! No, ja estem bé aquí, ja estem bé, ja estem bé! Exagerats. Ho veieu? No ha passat res. Perdoneu, és normal que des d'aquí es vegi també el campanar de Ripoll? Potser sí que ha girat una mica massa. Espereu, torno a girar cap a l'altra banda... No, ja estem bé aquí. Vull dir que Ripoll és ben bonic. Estem parlant del bressol de Catalunya. Sí. De veritat. Talleu, és bona. Disculpi, jove. President Macià, què fa vostè aquí baix? Què cal? Oi que us ha caigut una tele per aquí, fa poc? Sí. Que ens la podríeu tornar, sisplau. És nostra. I si no, la podrem veure el Bob Pop. El Bob Pop. Pop, sí. Acompanyi'm, un moment. Sí, gràcies. És aquesta? Sí. Molt bé. A veure. Vigili, eh? A veure com ho fem, això. Meu. Ja la tinc. Mira, pajarillo, què has fet, idiota! Sisplau, silenci, que encara estem al programa. Perdó. Gràcies. Hola? Perdó. Perdó, m'he equivocat de casa. Un moment, però si això és casa meva. Miquel! Welcome to Michael Rooms. Beautiful rooms for beautiful people. Em pensava que mai et faré una pregunta com aquesta. On és el nostre menjador? Menjador! Vius al passat, Montse. Tenim menjador estant de l'any 2020. Ara es porta el Romeo. Romeo? És un terme anglès que m'acabo d'inventar que significa dividir un pis en habitacions i llogar-les a guiris a preus molt interessants. Interessants. Interessants per mi. Ja. Montse, amb dues habitacions ens paguen el lloguer de tot un mes. Miquel, això és il·legal i inhumà. Il·legal? El que és il·legal? Si l'habitatge és un problema, és il·legal atapeir tot un pis de gent per intentar resoldre el problema? Sí. Ai, Montse, de veritat, open your mind. Mira. Mira els nostres residents, que contents que estan. Mira, Jeremy, are you happy? Ho veus? Està encantat, el tio. I a més té la nevera a l'habitació. La nostra nevera! Mira. Charlie, hello. Aquesta és la Charlotte, eh? Do you want kombucha? Jeremy, I'm sorry, eh? Do you have la nevera in your room? Miquel, nosaltres no tenim kombucha. És el gazpacho aquell que teníem caducat al fons de la nevera. Me'n paguen 20 euros al got, nena. Hi! Someone said kombucha? Hi, Marjorie, how are you? Aquesta és la Marjorie. Hi. Do you want kombucha? Yes. Clar que sí. Kombucha para todos, Marjorie. You're so sweet. You're well. Has llogat al balcó? La Marjorie viu a l'Escenic View Room. Habitació amb vistes, carinyo. Prou! Prou! Agafo les meves coses i foto el camp.
Hi ha una noia a l'armari. No, no, aquesta és la Carla. Ve de la Seu d'Urgell, estudia dret. Dorm dreta a l'habitació Forniture, feta amb autèntica fusta de pi. És la més cara, aquesta. Molt bé. Què? Escolta'm, Miquel. Deixant les consideracions ètiques a part... Per això no et preocupis. No. Tu no veus que no pots agafar el menjador i dividir-lo en dues habitacions? Però tu no veus l'espai que els queda? Mm. Tens raó. Mira, mira, mira. Quina gran idea, Montserrat. Amb quatre sí que aprofitem l'espai. Vale, ha quedat un altre lloc lliure. Who wants to sleep in my bed? 500 euros. Sense marranades, eh? Marranades 700. Hoy Alberto le apetecía quedar con los varones del PP. Y como tenía que ir muy elegante, he pensado en sorprenderle y hacerle yo misma una corbata. Primero hice un boceto de cómo quería que fuese la corbata y luego me puse a hacer el patrón sobre un maniquí. Para la tela, escogí este blanco crudo tan bonito. Corté la tela según el patrón y después solo me quedaba coserla con cuatro puntadas. Un toque de plancha y mirad qué mona me quedó. Alberto seguro que le encantará. ¡Isabel! Les aparences no enganyen. Nova gamma Toyota CHR. Cada elecció compta. Disponible en versió híbrida i endollable. Més informació a toyota.es. Parlon, parlon, lluita contra el crim, lluita contra el crim, perquè no patim. Parlon, parlon, vetlla pel país, vetlla pel país amb el Josep Lluís. Soc la consellera Parlon. El major Trapero i jo estem en guerra amb les armes blanques. Matxets, navalles, estrelles ninja... No descansarem fins que els carrers de Catalunya no estiguin nets de coses que punxen. Consellera Trapero, canvi. Aquí Trapero, et rebo, consellera, canvi. Sospitós en arma blanca a Collserola, canvi. D'acord, vaig cap allà, però potser no cal que parlem per ràdio, canvi. També tens raó, ben vist, canvi. Parlon, parlon, lluita contra el crim, lluita contra el crim, perquè no patim. Parlon, parlon, vetlla pel país... Quiets! No us moveu, us buscareu la ruïna, desgraciats. Ahà! Consellera, aquest home i aquesta dona portaven una navalla. És una pallaresa! És igual d'on sigui la teva dona. La feina de carrer no és fàcil, però la consellera ha dissenyat un pla infal·lible per treure totes les armes blanques dels carrers. La consellera. Afiladora! Maca! Maca, que em pots esmolar aquests ganivets? Mans a l'aire! Però què he fet? Però si no he fet res! Això ja li ho explicarà el jutge. Va! Passa. Cap a un? Cada cop centro en gent més jove amb armes blanques. Si volem acabar amb aquesta xacra, hem d'anar a l'arrel del problema. Tothom quiet! No feu res del que us pugueu penedir! Aquestes tisores queden confiscades. I tu m'acompanyaràs a la comissaria. Però si no són meves i tenen la punta rodona, puc explicar-ho? Vols veure una cosa rodona? Té dret a romandre en silenci i a un advocat. Si no en té, li assignarem un d'ofici. Catalunya està malalta. Els objectes tallants són un càncer. I nosaltres som la medicina. I després, l'únic barri de Barcelona on encara es parla català... Polònia. Inspirat pel col·lectiu LGTBI, un grup de parlants ha creat un barri segur pel català, el Catxample. En aquesta zona de l'Eixample hi proliferen establiments on s'hi pot parlar català obertament. S'hi poden trobar discoteques on ballar-hi música dels catarres, restaurants on serveixen cap i pota en comptes de branys, o metges que, si els dius que et fa mal la cama, no et diuen que compris un altre matalàs. El nou Vichy català en sabores de poma t'ofereix aquest espai.
Aquesta setmana hi ha hagut polèmica pel documental d'Albert Serra sobre el toreig. Però per què parlaven de toreros ara fa 5 anys? Dios me guarde de cuestionarte, Pablo, pero... ¿Tú crees que los toreros servirán para hacer política? ¡Mira! Así, ya verá, un poquito más para arriba, por favor. Cuidado, que no estamos jugando muchas cosas. Pero si esto es como una plaza de toros. Tal cual. Incluso tenemos a Joaquín Sabina. ¡Venga, carajo! ¡Que empiece ya la faena! ¡Que se me está enfriando el vino! ¿Qué tal, machotes? ¿Cómo va el día? Don Pablo, he actualizado el calendario con todos los meetings de campaña. Manuel. El niño de los Excel, un maestro ofimático. Muchas gracias, puedes colgarlo. ¡Ole! ¡Qué arte, maestro, qué arte! ¡Carajo! Doña Dulón, quería brindarle por Dios y por España la fotocopia que era esta tarde. ¡Ay, qué majo, ¿no? ¡Ay! Venga. ¡Ah! ¡Sube! ¡Venga! Que... La fatalidad ha tenido el despacho. No hay tones. Más vino pa' pasar el disgusto. El març de 2022 es va anunciar que Barcelona acolliria la 37a edició de la Copa Amèrica. Tothom estava entusiasmat. Collboni, Colau, Calvet i Aragonès aixecaven el polze, la primera i última vegada que es posaven d'acord. Ara, si aixequen el polze, és per clavar-se-la als ulls. Se'ns va vendre com un gran esdeveniment on tots sortiríem guanyant, però és així, ho descobrirem a la Copa Amèrica en 2 minuts. La Copa Amèrica és una regata, però no la que et fa el teu cunyat lampista, o la que t'ensenya quan s'ajup. És una regata de vela on participen 6 equips, però per participar-hi cal tenir uns quants estalvis, res entre 100 i 200 milions d'euros. Els tens? No? Doncs t'hauràs de conformar en fer un vol amb les golondrines. Se celebra d'agost a octubre, i per ara no està sent un èxit d'audiència. Com pot ser si se'ns va dir que seria la bomba? Aquest és el tercer esdeveniment esportiu més important del món. I també ens van dir que l'última edició va tenir 941 milions d'espectadors, però segons alguns mitjans, l'audiència real va ser de 68 milions, cosa que no és exacta perquè no han comptat els peixos. També es va dir que la Copa Amèrica portaria 2,5 milions de persones, però resulta que per comptar els visitants fan servir un mètode curiós. Tothom que passi pel front marítim són visitants. Que baixes a llançar la brossa, ets visitant. Que t'has deixat la clau del gas encesa i has de tornar. Ja ets 2 visitants de la Copa Amèrica. Però ens farà rics, no? Bé, a València van perdre 370 milions d'euros de diners públics i van quedar tan endeutats que van estar a punt d'empenyorar el Miquelet. Però aquí sí, tranquil, segons un estudi de la Pompeu Fabra, generarà fins a 1.200 milions. El problema és que aquest estudi es basa en les dades que va donar l'organització, que ja sabem que són dubtoses. L'important, però, és que la Copa obtingui la categoria d'esdeveniment excepcional d'interès públic per obtenir subvencions i beneficis fiscals, perquè es veu que, si no, els rics no voldran venir. El mateix tracte que reben els autònoms, vaja. I és que ja sabíem que el guanyador de la Copa Amèrica obté la gerra de plata, però no ens havien dit que el premi gros de debò se l'emporten els organitzadors. Parlar en català ja és el quart motiu de discriminació a Barcelona, just per darrere de la LGTBI-fòbia. Seguint els passos d'altres col·lectius discriminats, els catalanoparlants de Barcelona s'han agrupat en una petita zona de la ciutat. Avui, el Sense Ficció, el Catxample. Viure en català a Barcelona cada dia és més complicat. Hola, què serà? Un cafè amb gel, sisplau. Cafè con leche? No, amb gel. Bueno, te pongo una Coca-Cola y esto. No, sí, perdó. Les denúncies per discriminació del català a Barcelona s'han disparat. La llengua és el quart motiu de marginació. Inspirat pel col·lectiu LGTBI, un grup de parlants ha creat un barri segur pel català, el Catxample. En aquesta zona de l'Eixample hi proliferen establiments on s'hi pot parlar català obertament. S'hi poden trobar discoteques on ballar-hi música dels Catarres, restaurants on serveixen cap i pota en comptes de branys, o metges que, si els dius que et fa mal la cama, no et diuen que compris un altre matalàs. En definitiva, locals i serveis on es pot parlar en català obertament, sense por de ser discriminat. Hola! Posa'm un parell de didals de ratafia! Perdona?
Què passa? Que com que parlo català no em vols atendre. Jo pensava que això era un local cat friendly. No! És com la música, no et sento. Mira, et poso una cola. Sí, sí. Perdó. Al Catxample hi regna un clima de tolerància lingüística, però no tothom ho veu amb bons ulls. No, si a mi me parece fenomenal, però que hablen català en sus cases, no? A veure, és que tampoc és plan d'ir pregonando por ahí que si useu és art, que si perruqueria, que parece una peluqueria para perros. No, que jo no soy catalanòfoba, eh? Jo tengo muchos amigos catalanoparlantes. A més, la denominació Catxample genera algunes confusions. Ah! Però gràcies a aquesta iniciativa, alguns joves comencen a viure la seva identitat lingüística amb orgull. Mamá, he estado pensando mucho y hay una cosa que quiero decirte. Soy catalanoparlante. Pero si yo lo he sabido desde que eras un niño y te reías tantísimo con la memoria dels cargols. O cuando marcabas las consonantes palatales y las vocales neutras. A veure, hi ha catalanoparlants en tots els àmbits. A la judicatura, a la Guàrdia Civil. Fins i tot un cop, en un local de branch, un cambrer hipster va fer servir el terme alvocat. Bé, això potser m'ho he inventat, però tot arribarà. Tot arribarà. 10 anys, que 10 anys... Manu Tenorio, que si vols desallotjar algú, només has de cantar-li una cançó. Diumenge passat vam celebrar la festa de la Rosa de Gavà. No la festa d'una dona que es diu Rosa i viu a Gavà, no. Parlo del Primavera Sound dels socialistes, canviant la música de l'Anna del Rei per l'Ol Junco i l'MDMA per croquetes de rústic. El cap de cartell havia de ser Pedro Sánchez, però no va poder venir per la meteorologia. Vaja, que vaig convidar-lo i va fer com si sentís ploure. Una llàstima, sobretot perquè es va perdre el pisco labios. El pisco labios! Em va sobrar una mica. Bé, de fet, des de diumenge, que només menjo tàperes de paella. El pitjor és que entre naps i cols, entre nabos i coles, em va tocar a mi sol abraçar a totes aquelles dones del Baix Llobregat. Vaig tocar més dones en un diumenge que el rei emèrit en tota la seva vida. Allà vaig refermar el meu compromís amb tots els catalans. Catalunya ha tornat per millorar Espanya. Farem una nova Espanya. Ahora con receta mejorada. I l'estem millorant. Perquè quan Espanya ens mira, pensen... Coño, pues tampoco estamos tan mal. Com ja sabeu, m'he reunit amb expresidents, amb alcaldes, amb el rei, amb empresaris. Només em falta reunir-me amb els esbars dansaires, els otakus i la colla de moteros Los Tubarros, de Castelldefels. De fet, aquesta tarda m'he reunit amb Quim Torra, que direu, hòstia, quina mandra, quin tio més soso. No us precipiteu. Penseu que vaig reunir-me amb Montilla. Al seu costat, en Torra i jo, semblem Alaska i Mario. Sí. La trobada amb en Torra, però, no ha estat fàcil, perquè es veu que tenia la gent de molt plena. Dilluns, calçotada, puntaires i festa de la ratafia. Dimarts, jornades internacionals del Carquinyoli. Dimecres, olimpíades del cap i pata i xatona de party. Vaja, com va dir ell mateix, quins pebrots, que pimientos. En fi, catalans, catalanes, Manu Tenorio, que si vols desallotjar algú només has de cantar-li una cançó. Visca Catalunya. Però tampoc ens flipem. L'illa, al centre de Polònia. Miquel, prou! No pots tenir un estudiant vivint dins un armari i menys amb la calor que fa! Tranquil·la, tens raó i ja està tot solucionat. Mira-me, sisplau. Mira, mira. Mira que fresqueta està i pot veure tot el kombucha que vulgui. Sorry, Jeremy. No ho puc creure. Perdoneu, però crec que ens hem passat. No, no podríem tornar a virar? I tant, cap problema. Si serà per canvis d'orientació. Que no va, no va, no va, te l'has carregat. Eh? El senyorito s'havia de carregar la tele. Eh? I ara què fotem? Una partideta al trivial d'esquerra. Vale. Vinga, va. A veure. Va, a veure, a veure, a veure. A veure. Líder jove d'esquerra que pot renovar el partit. Una pista, per favor. Comença amb R.
Rovira! No, no! Romeva! Sí, això no m'ho dius al carrer. Que no m'aixequis el bastó! Això no m'ho dius al carrer! Que no m'aixequis el bastó! La mare que et va parir!